Avui trec el cap i miro al meu voltant. Ei, tot segueix igual i sí que n'hi ha per tant. Criatures absurdes que surten a passejar a través de pantalles fetes de cristalls que il·luminen i atonten tots els que les miren per anunciar que alguna cosa s'està acabant. Ho intento, m'enfonso, però suro. Ei, que es veu que el món comença a tancar. Ei, que no sabem no tractar-lo com cal. I de mentre n'hi ha quatre d'estúpids il·luminats que hi hem deixat les nostres vides a les seves mans perquè en facin i controlin a la societat per anunciar que alguna cosa s'està acabant. Ho intento, m'enfonso, però suro i busco la relació amb el fet de ser humans i la manera de com busquem les formes que ens facin sentir tan desgraciats si no et puc tocar. Ho intento, m'enfonso, però suro. Ho intento, m'enfonso i suro. Ho intento, m'enfonso i suro i fallo.